Les dones a la fàbrica tenien unes feines diferents a les dels homes? Sí, normalment sí, perquè esclar, hi havia feines pesades que les dones no haguessin pogut fer, i dintre de la feina de dones, encara que fos pesada, la feien dones. I quines feines fèieu vosaltres? Bueno, hi havia de tota classe, no? Hi havíem teixit, havíem fet anar calés. Bueno, hi havia billes, llavors hi havia rodets, llavors hi havia les obridores, llavors hi havia les moadores, llavors hi havia teixidores. Per entrar a la primera i fer vídeos. Això. Ja no vaig fer de vídeos. Això, no, jo vaig anar directe vaig anar a aprendre a teixir, Sí. els automàtics. Tu no, i tu estaves al... No, és que jo he dit l'Arquimeta, com que la part automàtica nosaltres no la coneixem, si ve ella m'anirà bé perquè et pots explicar coses que nosaltres no ho veiem. Però tu estaves al costat, tu estaves als polidors, no? No, però jo vaig estar 15 anys als telers i 15 Els normals. Els normals. Ah, jo vaig conèixer els polidors. Que els polidors van ser 15 i 15 dels 30 que vaig treballar Sí. van ser 15 Ja sé, els automàtics.